Infermer de pediatria, Armando Bastida té milers de seguidors a les xarxes socials a partir dels consells que dona sobre com educar els fills. Aquest poder de convocatòria l'ha confirmat aquest dijous a l'Escola Pia, on ha omplert el teatre amb la xerrada Educar amb sentit comú. L'Obrunyès de naixement però terrassenc d'adopció ha explicat amb exemples aquells dubtes més comuns dels pares que s'enfronten als dilemes que plantegen els fills a les primeres etapes de la vida. Muchas veces me preguntan, Armando, mi hijo de 2 años no consigo, no me hace caso, no hay manera, no entiende y no sé qué hacer, lo castigo, le pego, le hago... Digo, espera, espera, primero entiéndelo. ¿Cuánto hace que existe tu hijo? No, nació en 2017. Busca una foto tuya de 2017. ¿Has cambiado mucho? No, la cara es igual. Pues es que tu hijo aquí no existía. Vale, entonces estás esperando que tu hijo, que solo lleva aquí 2 años y el primer año apenas estaba porque no se enteraba de nada porque era un bebé, lleva 1 año, como quien dice, estás esperando que se comporte en base a una sociedad que hay gente adulta que todavía no se ha enterado de cómo funciona. La irrupció dels mòbils intel·ligents i de les pantalles tàctils durant l'última dècada ha obert un altre debat sobre com els nens han d'entrar en contacte amb aquestes tecnologies. Actuen sobre el centre del plaer, de la dopamina, no? Comença a segregar la dopamina, això m'agrada molt, això està genial, i el problema després és treure-li, no? Llavors s'ha de fer un ús molt responsable i ja es demana fins i tot que més petits de 2 anys no mirin a les pantalles i a partir dels 2 anys allò d'una hora al dia com a màxim i que sigui contingut de relativa qualitat. Armando Bastida, quan parla d'educació, no parla de cap mètode concret i apel·la al sentit comú. Hi ha mètodes que estan molt bé, però jo penso que el que hem de fer al final és trobar el que... entendre el nen, entendre la nena, les seves necessitats i mirar-los molt, mirar molt com que demanen, què necessiten i en base a la seva motivació, les seves necessitats, anar adaptant-nos. Bastida ha publicat diversos llibres. L'últim és Sana Sanita, on retrata amb humor les seves experiències personals i professionals.